Un grup de joves de diverses procedències acollits per la Fundació ATSIS han col·laborat en la pinta de dunes escales al carrer d'Hortal, al Carmel, amb els colors de la bandera que representa el col·lectiu LGTBI. Els joves, la majoria tutelats, formen part del Servei d'Activació Competencial i del projecte Passwork, on se'ls ofereixen recursos i orientació laboral. La intervenció artística dirigida per la il·lustradora Katie Shelley s'emmarca dins els actes de la Festa de l'Orgull del Carmel, que durant una setmana ha programat diverses activitats per visibilitzar el col·lectiu LGTBI. Ellos no son solo. Estamos aquí para apoyar a ellos. Por eso hemos decidido para venir aquí a ayudar a poner el colores de aquí, como lo ves. En aquesta primera edició del FOC han participat diversos equipaments, associacions i entitats perquè el barri del Carmel també sigui un referent en la lluita pels col·lectius LGTBI.